Hem vingut aquí davant de la Delegació d'Hacienda de Catalunya, de l'Agència Tributària Espanyola, per denunciar que des d'ahir els assalariats catalans entregaran a l'estat espanyol 1.200 milions d'euros i, per tant, que s'incrementarà l'espoli fiscal, el robatori fiscal que practica Espanya envers Catalunya amb 1.200 milions d'euros. Si fins ara era de 20.000 milions d'euros l'any els impostos que pagàvem a Espanya i que no tornàvem a Catalunya, ara ja serà de 21.200 milions d'euros aquest espoli fiscal d'impostos que pagarem a Espanya i que no tornen a Catalunya. Això implica que cada català de mitjana haurà de retallar el seu salari en 222 euros l'any,